Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més a la Furgo. Avui una Furgo que sembla treta del 2020, perquè som una altra vegada amb mascareta i és que som a Joan 23, que com ja sabeu, ara una altra vegada als centres sanitaris és obligatori portar la mascareta per aquest repunt de virus i grips. M'acompanya la doctora Núria Vilanova, que és la coordinadora de donants del Banc de Sang i Teixits del Camp de Tarragona i a les Terres de l'Ebre. I m'acompanya ella perquè des d'ahir va començar a tota Catalunya la marató de donants de sang. Quines expectatives tenen per a aquesta marató, que ja és tradició després de les festes de Nadal? Exacte, sí, d'uns anys cap aquí ja intentem, després de festes que tothom ens relaxem, no? Que ens costa anar a donar sang, doncs fer aquesta marató per poder incrementar les reserves, que a dia d'avui estan molt baixetes. Diria que és l'any que les tenim més baixetes i necessitem molt, doncs, els donants que vinguin, que ens vegin, que ens escoltin i que vegin que donar sang és molt important, que no, la sang no es fabrica i que, com bé dius, no? Tornem a anar amb mascareta, hi ha un repunt de virus que roden per aquí, moltes persones també per aquesta causa doncs, no poden donar sang, tot i que bueno, si has passat un Covid en 7 dies ja pots tornar a donar, una gripa ja pots tornar a donar, però bueno, clar, és evident que si no et trobes bé no pots. I tot això no ens ha ajudat a tindre aquestes reserves tan baixes i animem a tothom que pugui que vingui a donar sang aquests dies. La marató va començar ahir a tota Catalunya, amb molts punts de donació, no només als hospitals, i l'objectiu és aconseguir en aquesta setmana que queda de marató 10.000 donacions, no? Sí, 10.000 és el nostre objectiu, no? Ojalà es féssim. Sempre tenim aquest objectiu i no l'arribem a aconseguir. Ja portem 2 anys que no, i esperem que aquest any sí. Segur que aquest any l'aconseguirem. Quin és el grup sanguini que ara mateix està en les reserves més baixes? L'O negatiu. L'O negatiu és el grup sanguini que, bueno, que només pot donar a l'O negatiu i que pot, al revés, pot donar a tothom i només pot rebre de l'O negatiu. Llavors és el grup que són menys i el primer que surt quan hi ha una desesperada que diem, no? Que algú necessita sang, no tenim temps de fer proves creuades, de mirar el grup sanguini, el primer que ens surt de la nevera és l'O negatiu. Entre que són menys i és el primer que surt, és el que falta més. Comentàvem que la marató de donants de sang va començar tot just ahir. No sé quines són les sensacions després d'aquest primer dia. Va anar bé? Bé, bé, bé. Va anar molt bé. Estem molt contents perquè doncs, ens han escoltat, no? I bueno, esperem que segueixi així tota aquesta setmana fins al dia 19 i fins al dia 20, 30 i tot l'any, no? Però esperem que ens ajudin a remuntar aquestes reserves, aquesta marató. Sí, sí, va anar molt bé. No sé si hi ha un perfil establert de donant, és a dir, ve gent de tot tipus a donar, molta gent repetidora, gent que és nova? Bé, generalment quan fem aquestes crides doncs ve la gent que són fidels a nosaltres, no? Que diuen, bueno, doncs torno a anar-hi. Però també el que ens agrada molt és que vinguin gent nova perquè ens coneguin, no? Que vegin que donar sang no passa res, que és una punxadeta de res. Jo sempre ho dic, que vinguin i ho provin, els convido perquè si ens posem al costat de la persona que rebrà la nostra sang, sabem la de punxades que han rebut, perquè a vegades dius, oi, és que em fa por la punxada. Nosaltres tenim uns professionals excel·lents que ni te n'enteres quan et punxen i la veritat és que se sentiran molt bé després de donar sang. Sí, perquè a més, no, per les persones que van a donar sang, tu saps en quin moment la teva sang està, la rep una altra persona, sí, no? Sí, sí, sí. Al cap d'uns dies que hem donat sang, rebem un SMS que ens diu la teva sang està sortint cap a l'Hospital Clínic de Barcelona, cap a l'Hospital Verge la Cinta de Tortosa, cap a Joan 23. I rebre aquest missatge, de veritat, que és molt, molt satisfactori i el que et dic, no? Convido que tothom que vingui a donar sang, que quan el rebi se sentirà superbé, veurà que haver vingut aquí 10 minutets de la teva vida pot salvar la vida, si més no, donar qualitat de vida a una persona. I ara doncs, ens trobem en aquest moment, no, de la marató ja típica, després de les festes, però recordar també que el banc de sang hi és sempre i no només cal donar en aquesta setmana. Sí, sí, evidentment. Pensem que cada dia, a Catalunya, cada dia es necessiten 1.000 donacions de sang. Avui, 1.000 persones rebran sang, o sigui que si no és pel nostre braç que posem solidari i altruistament, no podríem transfondre en aquestes 1.000 persones. És cada dia que es necessita.
comentava també, ja per anar acabant, que a nivell de Catalunya necessitem 10.000 donacions, o seria l'objectiu, l'ideal, durant aquesta setmana. Com a coordinadora al Camp de Tarragona, quines serien les xifres ideals a la demarcació? Nosaltres sempre quan parlem de xifres parlem a nivell de Catalunya. Necessitem a nivell de Catalunya, som un banc de sang únic, que som una empresa pública, que depenem del CatSalut i sempre som únics, tenim una central a Barcelona i ells són els que tota la sang, tota la que es dona va a Barcelona, se processa, es fracciona i es distribueix, s'analitza i es distribueix a tots els hospitals de Catalunya. Vull dir que tota la sang d'aquí se'n va a Barcelona, tota la sang de Lleida va a Barcelona. Tenim un banc de sang únic, que és el que ens distribueix després a tots els hospitals de Catalunya les comandes que fa. És a dir, que és indiferent realment si donem a l'Hospital Joan 23, a l'Hospital Clínic, que la nostra sang pot arribar a qualsevol indret de Catalunya. Ningú, per sort, es quedarà sense sang, mai. Doncs moltíssimes gràcies a la Núria Vilanova, la coordinadora del Banc de Sang i de Teixits aquí al Camp de Tarragona i a les Terres de l'Ebre. Ens quedem amb aquest missatge de tothom qui pugui fer-ho, que vagi a donar sang, que de ben segur ajudarà persones que ho necessiten i mai sabem si serem nosaltres qui necessitarem aquesta sang. Moltíssimes gràcies, doctora Vilanova, i nosaltres ens veiem a la propera furgó. Fins la propera. Adeu.